Els amants de les arts escèniques tenen una cita a Terrassa del 29 de setembre al 2 d'octubre amb una nova edició del festival TNT. La programació del Terrassa Noves Tendències 2016 inclourà un total de 32 espectacles i comptarà amb algunes de les companyies més interessants de la creació contemporània del nostre país. A més, pels escenaris terrassencs també hi transitaran fins a sis produccions internacionals. Aquest dimarts a la tarda, l'alcalde Jordi Ballart ha presidit l'acte de presentació del programa d'enguany, acompanyat del director del festival, Pep Pla, i del regidor de cultura, Jordi Flores. Jo crec que després d'una de, dècada de, de trajectòria, aquest festival en aquest moment ja està en la seva total plenitud i amb prou experiència a darrere, com jo crec per permetre'ns assegurar clarament que és un dels esdeveniments d'arts escèniques... Eh, més reconeguts i més prestigiosos de, del nostre país i que, a més a més, més renom i més projecció de nacional i internacional donen a la ciutat de Terrassa. En l'edició d'enguany, el Terrassa Noves Tendències obrirà el taló amb l'espectacle 4 del reconegut dramaturg argentí Rodrigo García. Aquesta actuació inaugural, que s'estrenarà a l'estat espanyol, tindrà lloc dijous 29 a les 9 del vespre al Teatre Principal. Rodrigo García és un referent, és un autor que no ha vingut des de fa tres anys i mig a Catalunya i creiem que ja ara hora que vingués. És un... realment sacseja a l'espectador, no et deixa indiferent, no et deixa indiferent a ningú, té els seus detractors i els seus seguidors, però ell és així, des de fa molts anys i realment ha creat escola i molta gent li ha canviat la vida quan ha vist aquest espectacle i ha dit jo vull fer això que fa Rodrigo García. Aquesta és la novena edició d'un esdeveniment cultural que exhibeix però també produeix i és que la programació del TNT 2016 aposta per la creació de nous llenguatges escènics amb 13 coproduccions pròpies. El festival, que disposa d'un pressupost de 300.000 euros, es celebrarà durant 4 intensos dies en 17 escenaris de tota la ciutat, 11 d'interiors i 6 espais a l'aire lliure. Com a novetat d'aquest any, destaca el TNT Kids, que s'ubicarà dissabte a la tarda a la plaça del Vapor Ventalló i oferirà tot tipus de propostes culturals destinades al públic infantil. Els instituts de Can Roca i les Aimerigues estan licitats des de l'1 de setembre. És el principal anunci de la directora dels serveis territorials, Carme Vigués, en la jornada d'inici del curs 2016-2017, que s'ha fet aquest matí de dimarts a l'Escola Superior d'Enginyeries Industrial, Aeroespacial i Audiovisual de Terrassa. Precisament el programa Inspira 3 d'aquesta escola superior ha estat guardonat per la Generalitat amb la distinció Vicenç Vivo a la qualitat docent universitària. El premi està dotat amb 20.000 euros i es lliurarà dimecres a la Universitat de Barcelona. Però sí que ens hem de felicitar tots plegats, perquè a finals de juliol ja es van aprovar els projectes de, de, els projectes dels dos instituts, Institut Les Aimerigues i Institut Can Roca, i en data 1 de setembre ja va sortir publicada la seva licitació. Per tant, la construcció d'aquests edificis és ja un fet. Els dos instituts, si es compleixen els terminis, seran adjudicats a una empresa constructora al desembre i les obres podrien començar al gener per estar operatius al curs 2018-2019. Per a Jordi Ballart, alcalde de Terrassa, aquesta ha estat una bona notícia, però ha recordat a Vigués la necessitat de la construcció de l'escola Sala i Badrines. És evident que necessitem que aquests centres es posin en marxa a un ritme exigent i accelerat, també és molt important que es construeixi la nova escola pendent al Sal i Badrines, al barri de, del segle XX. Necessitem que es compleixin les promeses i necessitem continuar fent l'educació, per tant, un dels eixos de, del progrés del nostre país i de la nostra ciutat. Els terrenys provisionals que acullen els barracons d'aquest centre de primària s'estan instal·lant més mòduls prefabricats aquests dies per poder encabir el creixement natural dels alumnes. La jornada ha servit també per presentar el pla de formació de zona i la guia d'activitats i serveis educatius d'aquest nou curs. Aquesta darrera eina conté 345 activitats, 65 noves. Finalment, l'acte ha acabat amb una breu història i una visita a les instal·lacions de Canal Terrassa, a la televisió municipal que aquest any celebra 30 anys de trajectòria. Els visitants han pogut veure un petit tastet del programa que la cadena ha presentat preparat per commemorar l'efemèride 30 anys a prop teu s'estrena dimarts 13 de setembre a les 9 del vespre. Creu Roja ha recollit a Terrassa material escolar valorat en 6.026 euros gràcies a la solidaritat ciutadana. A aquesta xifra, a més, cal sumar-hi els 600 euros, també en material escolar, aportats per Carrefour. Els 6.626 euros totals, tot i estar lleugerament per sota dels recollits l'any passat, permetran cobrir les necessitats de 518 infants. Entre el 2 i el 3 de setembre, 90 voluntaris de l'entitat han col·laborat en la vuitena edició de la campanya Tornada a l'Escola Solidària, amb l'objectiu que les famílies amb menys recursos puguin disposar de material perquè els seus fills vagin a l'escola, com ara carteres, llibretes, llapis, retoladors de colors o altres. Són donacions que ens fa la gent i nosaltres després d'aquest material el repartim a famílies de Terrassa doncs perquè l'objectiu bàsic és que els nens a l'inici del curs puguin tenir el material necessari per anar a l'escola i sobretot per a casa poder fer els deures o una mirca, doncs la motxilla, els llapisos, el, el que els hi pot fer falta. Tot el material es distribuirà en diferents paquets destinats a nens de primària i secundària i es repartirà a les famílies que Creu Roja té controlades a la seva base de dades, entre el dimarts i el divendres a la mateixa seu de l'entitat. L'edició de l'any passat de la campanya tornada a l'Escola Solidària va recollir uns 8.700 euros en material i va poder donar-los a 372 infants. Els mateixos voluntaris de Creu Roja expliquen que cada vegada han necessitat més col·laboració dels terrasencs per poder ajudar a més famílies. Penso que som un poble molt solidari. Tant, tant aquí, clar, de fluència de molta gent. No, però jo no he de dir que -te, Terrassa és un poble solidari, però penso que és el Terrassa i els voltants. Sempre que vens a demanar, sempre col·labora. O això és molta veritat. La recollida de material escolar és una acció a nivell estatal on hi col·labora la Fundació Solidaritat Carrefour i on l'any passat es van recollir més de 674.000 euros en forma de quaderns, carteres i bolígrafs. Terrassa no oblida l'arribada dels soldats borbònics a la ciutat aquell llunyà 3 de setembre de 1713. I un any més, i de la mà de la comissió 4 de setembre, ha estat molta la ciutadania que ha participat en la tradicional marxa de torxes. Un acte que manté viu el record d'aquells fets que van acabar amb l'ocupació de la ciutat per part de les tropes borbòniques i que esdevé també un homenatge als terrassencs morts pels soldats de Felip V. La comissió 4 de setembre, integrada per entitats de la nostra ciutat, partits polítics i ciutadans a títol personal, sota la xupluc d'Òmnium Cultural, havia citat la ciutadania a la plaça Vella a les 8 del vespre. La lectura dels goig de Sebastià Codina, rector de Becarisses, sobre els herois de 1714, ha obert un acte en què també han participat grups de cultura popular, com el Vall de Serrallonga, el Drac Baluc Castarot, els bastoners de l'antic poble de Sant Pere i els Grallers i tabalers, que s'han sumat a la marxa. Una comitiva que ja amb les torxes enceses ha encarat el carrer Font Vella fins al passeig Comte d'Egara per retornar pels carrers Sant Cristòfol, Cardaire, Sant Pere i Gavatxons fins al punt d'origen. Un cop allà, l'escriptor i periodista Vicenç Villatoró ha llegit el pregó final, en el qual ha establert un paral·lelisme entre els fets de 1713 i 1714 i el procés social i polític que viu avui Catalunya. Els terrassencs del 1700 van lluitar i van morir per un arrelament, per un sentit de comunitat, per voler ser el que eren, i van morir per un ideal rabiosament contrari a ser tallats tots per un mateix patró al servei d'un poder llunyà centralitzat i absolut aliè i ben sovint hostil i aquest és el fil roig que els condueix fins a nosaltres i és això el que lliga potser en paraules i conceptes diferents el que volien i el que volem el sentiment de la terra la voluntat de decidir el propi futur el desig el rabiós desig de llibertat. El cant de diverses peces tradicionals catalanes per part de la Terrassa Ciutat Coral, amb la participació dels presents a la plaça, ha tancat l'acte. Un any més, el grup municipal d'Esquerra Republicana de Catalunya ha volgut commemorar els fets històrics del setembre del 1713, quan les tropes borbòniques van conquerir Terrassa durant la Guerra de Successió. L'acte, que se celebra des de fa 22 anys i que serveix per homenatjar els agarencs que van morir en el seu intent de defensar la ciutat, ha tingut lloc aquest dilluns davant la Casa del Poble, al carrer Cremat, on l'agrupació hi té la seva seu oficial. Les tropes borbòniques eh, van ocupar la ciutat. Està calculat que el 25% de la població de Terrassa d'aleshores va morir eh, en aquells fets i per tant avui el que fem és recordar aquelles víctimes, recordar la resistència per part de la ciutat de Terrassa a tot el que, a tot el que van representar i encara representen malauradament els Borbons avui dia. En aquest acte ja tradicional hi han intervingut Bernat Picornell, senador d'Esquerra a Madrid, Oriol Guerrero, portaveu de la GERC, i Carles Caballero, regidor de l'Ajuntament i president de l'agrupació local. A una setmana de la Diada Nacional de Catalunya, Caballero ha recordat que encara existeixen certs paral·lelismes entre la situació actual i la de la guerra de successió. El que vam perdre aquell dia van ser les llibertats, les llibertats nacionals de Catalunya qualsevol rei que volgués ser rei dels catalans havia de venir a Barcelona i havia de jurar els furs i els drets dels catalans, furs i drets que els catalans havien lluitat i havien aconseguit al llarg de prop de, de mil anys. Quin és el paral·lelisme? El paral·lelisme és que avui, 300 anys després, seguim lluitant eh, pel mateix, per la nostra llibertat. Durant el seu discurs, Caballero ha criticat la repressió i la via autoritària utilitzada per l'estat espanyol com a resposta a la voluntat sobiranista de Catalunya. Per la seva part, Bernat Picornell ha llançat un missatge d'optimisme per als independentistes, anunciant que el procés avança en silenci a través de la creació de noves lleis com la de transitorietat jurídica. Després del torn de parlaments, les autoritats han celebrat l'ofrena floral i l'acte finalitzat amb l'himne dels segadors. Els termòmetres de Terrassa han marcat aquest diumenge 4 de setembre les temperatures més altes de tot l'estiu. Amb xifres de prop de 36 graus, la calor s'ha fet notar a tots els racons de la ciutat. La bueno, veritat es porta molt malament, perquè aquesta calor és normal que sigui al juliol i en canvi que estem al setembre estem patint aquesta calor. És, sobretot molta xafogó, molta humitat i costa molt de treure's la calor de sobre. Malament perquè no correspon a aquest mes a aquesta calor. Així és que a casa tinc mai d'acondicionat, però quan surts al carrer és terrible. Bueno, en principi pot ser, doncs, jo que sé, doncs pot ser el canvi climàtic, pot ser moltes coses, tot el que tinguem a dalt a l'atmosfera, la brutícia que es tira, la contaminació dels cotxes... Concretament, la temperatura màxima d'aquest diumenge ha estat de 35,7 graus, la xifra més alta de l'any a Terrassa, superant així els 34,9 graus registrats el passat 20 de juliol. Seguint amb aquesta mateixa tendència, la nit de diumenge a dilluns ha estat la més calorosa de tot el 2016, amb una temperatura mínima de 25,2 graus. Un aixafogó que acaba provocant malestar i fatiga durant tot el dia. A les nits més, no dormir, bueno, això ja... Però és que estàs parlant amb una noia que no suporta l'estiu. Està a llocs frescos, això molta gent va a tendes o grans superfícies que hi ha aire condicionat o tenir aire condicionat a casa, refrescar-se, beure suficient, no estar a hores de calor exposat al sol. Hem anat alguna vegada a la piscina, però més que res a la platja. Almenys allà hi ha una mica d'aire i bueno, gaudim que Barcelona té platges. A la comarca, segons dades del Servei Meteorològic de Catalunya, s'hi han registrat temperatures rècord en l'històric del mes de setembre. Especialment rellevant és el cas de Rellinàs, que ha sofert una temperatura màxima de 37,4 graus. L'últim rècord de calor en aquesta població durant un setembre va ser de 3 graus menys, és a dir, de 34,4. Un cas semblant és el de Bacarisses, que aquest diumenge ha establert el seu rècord històric de com a mínim els últims 20 anys, amb una calor de 36,9 graus. L'última temperatura màxima d'aquest municipi va ser de 35,2. A nivell de Catalunya, durant el cap de setmana s'han superat els 40 graus centígrads a diferents poblacions de la Ribera d'Ebre i el Priorat. Segons el portal de Meteocat, aquest diumenge 4 de setembre s'han batut rècords de temperatura màxima en gairebé la meitat de les estacions meteorològiques de Catalunya. L'associació Hope de Terrassa portarà a la plaça del Progrés una edició de Kids Games per nens d'entre 6 i 14 anys. Entre el dimecres i el divendres els voluntaris de l'associació faran activitats com teatre, jocs i esports pels més petits del barri. És un festival infantil que està en diversos països i que nosaltres hem decidit fer-lo any aquí a Terrassa. Eh, Se basa en como vengo repitiendo transmitir valores a través del juego y del deporte. vamos a hacer baile, teatro con niños eh, vamos a tener minigrupos, vamos a hacer juegos, tenemos monitores preparados y, y currando mucho para este festival. Hope mes a més, iniciar tres proyectos Según se explican ayuda los nens del barrio en los en valores como la transparencia o la colaboración. El primer d'aquests projectes és la botiga de productes de segona mà que han instal·lat a la seu del carrer Alexander Bell, un comerç on es recullen roba i altres objectes per després posar-los a la venda a preus baixos. Els altres projectes, Speak and Play i Jo Puc, estan pensats per la formació intel·lectual i emocional dels nens a Can Aurell i busca la col·laboració de les escoles de la ciutat i de serveis socials. És es un espai d'oci i temps lliure que va destinado a niños de 6 a 12 años, eh, donde queremos dinamizar todas las actividades en inglés. Jubuk es un programa socioeducativo eh, que nos vamos a destinar a niños eh, que tienen necesidades educativas especiales. También queremos la, la parte de, de estimulación emocional. De fet, l'entitat està acabant d'enllestir la seu que disposarà de la botiga, despatxos, una sala polivalent i un auditori. Aquesta botiga té més de 30.000 vinils. El seu propietari, Carles Sorolla, va obrir el negoci fa gairebé 30 anys, després de viure el boom del CD i la música digital, quan semblava que desapareixeria, el vinil torna a guanyar terreny. Des de fa 3 anys cap aquí el vinil està remuntant ventes molt exageradament. La gent jo crec que està farta de... que no tingui algú físic per poder tocar no? ni per veure. Llavors, el que a la gent li fa gràcia és col·leccionar, també. Que tinc una portada, que tinc una qualitat de so molt més bona que la MP3, sens dubte. Des de la música indie passant pel punk o el rock fins a arribar a la música més comercial i les bandes de moda. Els vinils comprenen tots els estils i, per tant, tots els públics. En Gerard és un d'ells. Des dels anys 80 col·lecciona vinils i a dia d'avui ja en té uns 3.000. La gent que vam començar a sentir música en vinil i generacions fins i tot anteriors a la, a la meva, doncs, bueno, també consideres el vinil un objecte de ser culte, no? és un objecte que té un punt, que l'obres, que el treus de la funda, que l'olores, a nivell musical també tens el teu plat, el teu amplificador, no? Que vibres l'agulla del plat, no sé, sigui, és tot una... una història, no? Per aconseguir els vinils, assegura que la cerca és constant. L'existència d'internet, però, facilita l'adquisició de nous productes. És molt més fàcil, entre cometes, poder fer una comanda tu des de casa teva i que això t'arribi al cap de, una setmana, no? I tens discos de segona mà, que per exemple aquí seria impossible de trobar-los, però que hi ha un tio a Milwaukee, o que hi ha un tio a, jo què sé, a Copenhague, que, que el té, i que per tant el ven i te envia. En aquesta botiga, i també segell discogràfic, H Records, el volum de vendes, es gestiona a través d'internet. El seu propietari, Lluís i Rostra, vinils arreu del món. Allò que diuen que mai hi ha l'última pantalla, sempre pots anar a buscar, a buscar, a buscar... I si aquí a la botiga un dia no entra ningú, eh, no serà un drama. Cada dia venc discos. A... Últimament he venut a Nova Zelanda, per exemple, Suècia, Finlàndia, Alemanya, França als Estats Units, a Austràlia... Tocar-lo amb cura, intentar no embrutar-lo i fer girar el tocadisc. El vinil, una joia musical en auge, però quins són els vinils que més es venen? Sempre els clàssics, Ramones, Bob Dylan, Metallica, CDC, Led Zeppelin, els Dors... Segons les dades de venda de Promusica E, l'associació que agrupa el 90% dels productors i distribuïdors espanyols, l'últim any es van vendre 260.000 vinils, una xifra que supera els 15.000 que es van vendre l'any 2005. Els col·leccionistes augmenten cada dia. Aquest cap de setmana arrencà la segona catalana de futbol amb el derbi Vallèsà entre el Matadepera i el Terrassa 1906 com el partit més atractiu de la jornada. Els locals que acaben de pujar de categoria s'han imposat per 2 a 1 als agarencs que precisament venen de baixar de primera. Com era de preveure, ha estat un partit molt disputat en un terreny de joc de dimensions reduïdes i en el qual els de David Comellas s'han sentit més còmodes, tot i això, no han sabut aprofitar-ho i han errat un penal en el minut 13 quan Xavi Jurado ha aturat el llançament d'Albera Unós. Abans del descans, Ortega també ha tingut una gran ocasió per als de Quique Castro, però el seu xut ha anat a parar el travesser. En el primer quart d'hora de la represa han arribat els gols sent, però, l'àrbitre el clar protagonista. En el minut 47 s'ha assenyalat un penal més que discutible per mans de Roura dins l'àrea que Adrián compartiria en el 0-1 al de però no ha tardat en reaccionar i dos minuts després Campano empataria de falta. El 2-1 ha arribat en el minut 59 i ha estat encara més polèmic que el penal. Xavi Jurado atura sense problemes una falta, però el col·legiat, a instàncies d'un dels seus assistents, ha considerat que la pilota havia traspassat la línia de gol. L'altre representant negarenc, la Unió Deportiva Sant Lorenzo, no ha tingut un bon debut i ha perdut a casa per 1-2 amb el Molletense en un partit en el qual ha merescut puntuar. Després d'una primera part sense gols, els visitants han sentenciat amb una diana de carreres als 7 minuts de la represa i un penal que Gorrea s'ha encarregat de transformar. Charlie ha retallat distàncies per als de Mariano Guerrero a un minut per al final. La Unió de Futbol va ser Java i Terrassa no va passar de l'empat a zero contra l'Adam B a la segona jornada de la Lliga Nacional Juvenil, partit que es va disputar dissabte i que suposava el debut dels de Dani López davant de la seva afició. Un resultat però injust, ja que els agarencs van mereixer guanyar contra un rival molt conservador i que va oferir ben poc en atac. El Javac va dur la iniciativa en tot moment i va gaudir de les millors ocasions, tot i que el seu davanter, Xavi Cencillo, no va tenir el seu dia. A la primera meitat va gaudir de tres clares oportunitats per inaugurar el marcador. Primer va rematar de cap per sobre del travesser. A la següent jugada i després d'una clara errada del porter, Álvaro no va estar encertat en la seva definició. El porter visitant, però, ho va compensar poc després amb una gran aturada. Amb el 0-0 es va arribar al descans. A la represa, el Javec va continuar dominant, però aquest cop amb les idees menys clares en atac. El conjunt cerveser pràcticament no va posar prova a Edu. Amb aquest resultat, els de López són quarts amb 4 punts per darrere dels filials de Cornellà, Barça i Espanyol, que ocupen els 3 primers llocs amb 6 punts. Precisament els blanquiblaus seran el pròxim rival dels agarencs dissabte a la ciutat esportiva de Nijarque. <'ha> <fer -ho> Espanyol i Cornellà han estat els vencedors de la 24a edició del torneig Hyundai Solmacar de futbol base que ha organitzat el Club Natació Terrassa fins aquest diumenge. En categoria a la via, el triomf correspon a l'Espanyol, tot i quedar segon a la fase de grups per darrere de l'Adam. Futbol Club Barcelona i Sant Gabriel han estat els altres dos semifinalistes. El conjunt blanquiblau es va imposar al Futbol Club Barcelona per 3 a 1, accedint així a la final, mentre que l'equip cerveser va guanyar per 2 a 1 al Sant Gabriel. En el partit que decidia el títol, l'Espanyol ha estat molt superior i ha derrotat l'Adam per 5 a 0. En les altres dues categories del torneig, infantil i cadet, el títol es decidia pel sistema de lligueta i el Cornellà ha estat l'equip campió al sumar més punts que els seus adversaris. En infantil, els del Baix Llobregat han sumat 7 punts. Van debutar amb un empat a 2 amb el club Natació Terrassa, però després van superar l'Espanyol i l'Adam per 1 a 0. En categoria cadet, amb la participació de 6 equips, el Cornellà també ha estat el vencedor, tot i que el títol s'ha decidit pel millor gol a veraix particular amb l'Espanyol. Tots dos equips han acabat la seva participació amb 12 punts, però els del Baix Llobregat van derrotar els blancs i blaus per 2 a 1 a la jornada inaugural de divendres. L'organització fa un balanç molt positiu del nivell mostrat al llarg de la competició. Per nosaltres el, aquest torneig és eh, l'esdeveniment esportiu més important, no? perquè els nostres equips poden disputar partits amb aquest, amb aquest tipus d'equips que normalment a les competicions regulars doncs, no ens els trobem, i la veritat és que estem contents perquè estem aconseguint resultats com a club eh, bé, correctes, inclús hem aconseguit empatar en alguna ocasió amb el Cornellà. I a nivell de, de competició doncs estem veient jugadors d'altíssim nivell que en, en, uns, en unes temporades els veurem a la tele i ens sentirem parlar. Per tant, estem, estem molt contents en aquest sentit. El nivell és alt, els equips són, són molt bons, ho fan molt bé i, i estem contents no?, de poder comptar amb ells. Al El torneig hi ha participat un total de 18 equips de 7 dels millors clubs formatius de Catalunya. La vuitena edició del Festival de Circ ja és en marxa i per primera vegada també en horari de matí. El barri de la Maurina, i més en concret al final del carrer Infant Martí, ha servit aquest matí de dimarts per dur a terme el primer dels tres tallers que es desenvoluparan durant els dies del festival. La companyia que organitza el tastet és l'Associació Terrassenca de Circ, Tub d'Assaig 770. Uh, els últims anys ho havíem fet sempre a la tarda uh, i el que ens trobàvem era que la programació quedava com molt atapeïda entre els tallers i els espectacles i tot anava massa, massa junt. I aquest any hem volgut provar de fer-ho al matí, també per poder atendre millor, millor la gent i també perquè el nostre personal que està treballant tingui el dia una mica més tranquil, que no sigui fer el muntatge del, del taller, córrer a córrer cuita a desmuntar, anar cap a, cap als espectacles. Les famílies i els infants han pogut entrar en contacte amb les tècniques més variades del circ. Evidentment, avui no, no es convertiran en uns artistes, però sí podran provar en primera persona una mica doncs, el que és fer una mica els malabars, els diàbolos, com podeu veure, les teles, el trapeci... Fins dijous 8 de setembre, també en horari de matí, d'11 a 1, encara es podrà participar al tastet de circ al carrer Infant Martí de la Maurina. Els voltants del conjunt monumental de les esglésies de Sant Pere han estat l'escenari aquest dilluns a la tarda del programa País Kilòmetre 0, que emet Canal Terrassa a través de la xarxa de televisions locals. Conduït per Oriol Carreras i Rosó Feliu, País Kilòmetre 0 ha dedicat les dues hores d'emissió a parlar de Terrassa, en un programa que es pot veure també per tot Catalunya. D'entre els convidats ha destacat la presència del bisbe de Terrassa, Monsenyor Josep Àngel Said Meneses, L'historiador local Joaquim Verdaguer ha estat un altre dels protagonistes, juntament amb el director del Museu de Terrassa, Domènec Ferran. La música no ha faltat amb la presència del grup Pantaleó. La banda, liderada per Gerard de Pablo, ha interpretat una de les cançons incloses en el seu disc Reina Victòria. País Kilòmetre Zero s'ha estat amatent per la xarxa de televisions locals al llarg d'aquest estiu, de dilluns a divendres, cada dia, de 6 a 8 de la tarda, des d'un municipi diferent. Precisament aquesta és la darrera setmana del programa. L'associació El Maestrat de Terrassa ha celebrat els seus primers 100 anys de vida a Morella. Aquesta entitat prové de la Unió de Migrants de Morella i Comarca que van marxar cap a Catalunya per tal de buscar-se el futur. A més de mantenir vincles entre ells, també prestaven ajuda i recolzament per a les famílies valencianes emigrants. Els carrers de Morella s'han vist trabucaires, símbol de l'entitat catalana i que han portat part de la cultura i la tradició de Terrassa fins a la capital dels ports. Els descendents dels morellans, que van emigrar fins a Catalunya, mantenen el lligam amb la seva terra i també la unió entre ells. Ells aquí ja tenien, la... ja s'havien teixit, havien filat, s'havien tenyit, ho sabien fer-ho tot i a Terrassa es van acollir amb els braços oberts. Quan aquí doncs, va anar declinant la cosa, que es va anar assecant el riu Bergantes, que és el que feien al molí per fer anar l'electricitat per poder fer les coses. I com tothom ja sabia, si no teixir, si no filar, si no això, allà... I allà, esclar, llavors no hi havia la seguretat social. I la gent que arribaven no sabia on havien d'anar. Llavors uns als altres s'ajudaven i llavors se va muntar el Montepiu, de hijos del maestrasgo, per poder-se ajudar mútuament. Es pagava una petita quota, si un estava malalt cobrava alguna cosa, no molt, però alguna cosa sí, per poder anar subsistint. Si es feia tenir un accident també, si feia una operació, si hi havia un enterrament, tots s'ajudaven mútuament. O sigui hi havia una quota al mes, si hi havia un enterrament aquell mes, doncs hi havia una sobrequota per poder pagar l'enterrament i així ens va anar fins que ja ens van dir ah, després vam agafar a fer l'enterro ja nosaltres pel nostre compte, però llavors van canviar les normatives, ens van demanar molts de diners per dipositar i llavors ja vam transformar ja en, Associació Cultural El Maestrat a Terrassa. Durant els actes de la jornada inaugurat l'exposició Flau Connection que recull imatges d'arreu de la comarca dels ports d'avui i d'èpoques passades. S'ha fet el lliurament de premis d'un concurs de microrelats i s'han presentat dos llibres al voltant del centenari de l'associació i de la patrona de Morella, la Mare de Déu de Balibana. El Montepío, des dels seus inicis, heu sigut un exemple de recolzament mutu entre les persones. Avançats en el temps, per la protecció social, la búsqueda de treball, el sentir-se volgut en terres llunyanes. L'associació El Maestà compta actualment amb uns 200 socis.